Qui siga valent per a treballar després de cansat, que siga valent per a menjar després de fart. Bar Casa Sánchez La Tulipa. Bar Casa Sánchez La Tulipa patrocina la emissió de la falla Raval. En un temps molt, molt llunyà, tot funcionava de forma diferent. El poder es repartia de manera igualitària entre totes les comissions. No existien divisions, ni categories, ni seccions, i qualsevol d'elles podia ser reconeguda com la que millor monument plantava cada any. Però va arribar un moment en què la igualtat i la pau arribaren al fi. El mal es va fer present i va conjurar a totes les seues forces i esclaus per aconseguir dividir a les comissions. Els cavallers foscos es van encarregar de legislar una divisió de comissions per categories i seccions, en la qual les que es trobaven en la secció especial dominaven el món dels monuments. Aquells temps de pau havien passat feia tant de temps que ja ningú els recordava, però de sobte una comissió va desafiar les normes i els costums i va aconseguir arrabassar el banderí de millor falla de totes les comissions a les de secció especial. Els senyors foscos van muntar en còlera i es van conjurar per a recuperar el banderí, un banderí únic que dominava a tots els altres, un banderí que retornaria el control al senyor de les ombres. El banderí havia sigut guardat amb tanta cura que solament uns pocs ho havien vist. Tan amagat estava que molts pensaven que era una llegenda, que mai havia ocorregut, que mai havia pertanyut a una altra comissió que no fos d'especial. Perquè la llegenda es mantinguera, un dels mitjans va ser encarregat de la seva custòdia. Havia de mantenir el banderí fora de perill i aconseguir que arribara de la falla de primera fins al lliurament de premis en mans de la falla del Raval, travessant així la Terra Mitja per arribar a la plaça Major. Hauràs de portar el banderí. És l'únic. Té un poder especial i crema el que creu ser el seu amo. Per això has de tenir una cura especial, perquè és tan gran el seu poder que acaba posseint el que el té. T'atraurà cap al mal, intentarà que facis qualsevol cosa per a tenir-ho i conservar-ho. Manipularàs jurats, subornaràs artistes, intentaràs saltar-te qualsevol norma o regla amb tal de conservar-ho. Per això hauràs de tenir una cura especial. Intentaré complir amb les teues ordres i no deixar-me sucumbir al seu poder. He vist el que li ha fet a uns altres. He vist a Fideu cada any quan arriben falles i no vull convertir-me en algú així. Dis-me què he de fer i ho faré. Hauràs de posar tota la teua obstinació. La missió no és fàcil. Hauràs de transportar el banderí per la ciutat fins a arribar a la plaça de l'Ajuntament el dia del lliurament de premis, però sense deixar que ningú t'ho lleve i evitant que el banderí et domine. No sembla difícil. Crec que ho podré aconseguir. Pensa que hauràs de mantenir l'anonimat. Ningú ha de saber que eres el portador del banderí i per això hauràs d'anar sol. Et podràs moure amb la bici per a no cridar l'atenció. No, amb la bici no. Si he d'utilitzar aquest gendre, no arribaré mai. Amb la bici no. Però, home, no sigues així. Pensa que ara Torró ha promès canviar-les i es va aportar unes noves que tindran marxes. Seran blaves i podran circular pel carril bici per tota la ciutat amb seguretat. Quin carril bici? Bé, doncs agafa l'Urbanet. Això sí. Mira, esta sí és bona idea, perquè em passejarà per tota la ciutat de parada en parada i no resultarà sospitós, perquè com per anar d'un bar a un altre pega tantes voltes...
I així és com es va iniciar el viatge del banderí, protegit solament per un faller d'incògnit, preparat per a lluitar contra les adversitats. Tot semblava funcionar bé, quasi com les escoletes municipals. Al principi, molt de soroll amb la privatització, però després en veuré que treballaven bé, tot en silenci. Però de sobte, una ombra va començar a seguir el nostre valent faller. Una ombra que passava inadvertida, com el successor del PSOE a Gandia. Però una ombra allargada i perillosa, amb un únic objectiu, llevar-li el banderí a la falla del Raval. Hola, faller. Et veig molt carregat. Segur que estàs cansat i necessites ajuda. Colum, colum! Hola, no crega. La veritat és que pesa, però es porta a gust. Que injustos són en la teua falla. Mira que carregar-te a tu solament amb eixa gran responsabilitat. Estàs més sol que Orengo en el PSOE, que des de que va perdre les eleccions i se'n va anar a València, així ja no pinta res. Home, no crec jo que siga el mateix. Ell està sol i perdut. Jo no. A mi m'han encarregat una tasca molt important. Sí, com a Moya, que se'l carreguen de regidor, però diuen que no deixa la política, que encara té molt a fer i dir en política de Gandia. Però des que se'n va anar, ja ningú sap res d'ell i està desaparegut en combat. Doncs si hi ha qui estiguen sol, és el que més mana. I si no, mira Torró, a soles, però revolucionant-ho tot, que sembla que últimament no deixa canya dreta. De totes maneres, pensa que jo estic així per ajudar-te, per acompanyar-te en el camí i per portar el banderí quan tu estigues cansat. El banderí no! El banderí és meu! El meu tresor! El banderí començava a exercir el seu poder sobre el portador, la qual cosa havia començat com alguna cosa senzilla i innòcua i s'estava convertint en una càrrega molt pesada. La presència del personatge sinistre tampoc facilitava la tasca, ja que insistia constantment i a la més mínima oportunitat a quedar-se amb el banderí. Però el nostre valent faller portador sabia que si perdia de vista el banderí, encara que solament fora un instant, ho perdria per sempre i ningú recordaria que el banderí era del Raval. Així transcorria el viatge. Al principi, amb certa facilitat, ja que els nostres protagonistes es van pujar l'Urbanet, però prompte es van adonar que si seguien així no arribaria mai a la seua destinació. Aquest autobús en miniatura no parava de pegar voltes sobre el mateix recorregut, però mai arribava a la parada desitjada. Va decidir baixar-se a la primera ocasió que poguera i allí reprendre el camí. De sobte, l'autobús va parar i va baixar, però no sabia on estava. L'edifici estava completament abandonat. Semblava que antany havia sigut una espècie de centre de reunió o fins i tot un palau, un lloc, ara, ja a soles, on no quedava obert ni tan sols el bar. On estic? No reconec aquest lloc. Però així el banderí pesa més i més. Estàs en l'antic museu faller, el que pretenia ser el centre i temple de les falles de Gandia, però que al final s'ha convertit en un lloc sinistre, on les estades estan tancades o buides i en tot cas sense ús. No hi ha diners per a pagar la hipoteca. Ni ha ningú ens lloga a les sales i sembla que este ja no el salva ni un miracle. Però què dius? Si aquesta anava a ser la salvació de les falles, si tothom volia vindre a veure el nostre museu. Tots es barallarien per actuar en les magnífiques sales i els fallers anaven a omplir-nos les butxaques amb els diners dels joguers i del bar. Paraules, paraules. Ja veus, de tot allò que es va prometre i es va planejar, avui en dia no queda més que això. Un edifici que ja sols habiten els fantasmes i en el qual ja ningú vol fer res. No entén res. Si, a més, el museu s'anava a pagar amb el que tragueren del carrer de la festa.
Això ni ho anomenes. Del carrer de la festa ningú sap gens. Ni està ni ens ho paguen per a poder compensar el museu. Ja ningú vol aquest edifici. Ja ningú recorda l'esplendor que anava suposat per a les falles. Ja ningú vol pagar aquestes instal·lacions que han deixat de ser l'emblema de les falles per a ser el llast de les comissions. I per què així el banderí pesa més i més? Perquè així nota més el poder fos del mal. Així ha estat guardat i custodiat en altres ocasions i des d'ací s'ha decidit on havia d'anar. Així té encara poder i per això es fa cada vegada més pesat. I ara, com seguís que el meu camí? On he d'anar? Com arribaré a la meua destinació? Jo t'acompanyaré un tram, però ens hem de desviar. Farem un rodeig per a evitar que els seguisquen i et lleven el preuat tresor. No, el meu tresor! El meu tresor! I així, la companyia del banderí va decidir seguir el seu camí. Ara van partir cap a les fèrtils terres de la Marjal. Allí reposarien forces i aconseguirien, fent un rodeig, despistar als enemics i arribar a la plaça de l'Ajuntament a temps. Mestre, què són aquestes ruïnes? És l'edifici Innova, i no són ruïnes. És el que ha quedat del projecte que anava a suposar l'engrandiment de Gandia. Un projecte que sols ens ha costat diners i que ara s'ha convertit en la vergonya de la ciutat. I ara què van a fer en ell? Ningú ho sap. Pot ser que es quede així per sempre, per a recordar-nos la vergonya d'haver de retornar els diners al ministeri per no haver executat les obres. Està vist que últimament el dels edificis no és el nostre. Aquest que no és davant de cap manera i el del retén de la policia que està fet ja ens ha costat més que fer-ho nou i encara que no tenim el retén no saben quan estarà. No, sembla que els edificis no se'ns donen molt bé. Este govern avança més en altres aspectes, com en els esportius. Mira, així al costat van a fer el camp de golf. Així? On? En la Marjal. Però això no és terra protegida? Sí, però han modificat els usos i ara també es va poder jugar al golf. A més, diuen que en altres llocs es tarda més de 10 anys a muntar un camp de golf. Però així, com és d'interès general, doncs ho van a fer immediatament. Anem, abans d'un any tots estarem donant-li a la piloteta. No entenc res, però el pla general no era per a poder llevar el coco loco de primera línia. Sí, però aprofitant les circumstàncies, doncs ara també camp de golf. I així, els nostres protagonistes seguien caminant, fent un rodeig per esquivar els espies d'especial i per evitar que el banderí fora furtat. A poc avançaven, però el cansament seguia fent nos en el portador del banderí, de l'únic banderí. Ànim, que ja ens queda poc, ja arribem. No puc més. Estic molt cansat i necessito un descans. No trobarem un lloc en el qual reposar? Mira, podem entrar a l'antiga seu de Gandia Televisió. Com ara ja no hi ha televisió pública i la Safor s'ha convertit en un monopoli, el govern ha decidit destinar les instal·lacions com a centre d'activitats juvenils. Dic jo que així podrem descansar. Van entrar en les instal·lacions del nou centre juvenil, però allí no hi havia ningú. Tot semblava desert i una miqueta tètric. Però què passa? Ja no hi ha jovens o què? Per què? No hi ha ningú així. Perquè des que ja no reben subvencions suficients, cada vegada hi ha més joves i menys activitats. Però és que amb la que està caent, tampoc estem per a repartir diners als joves perquè puguen entretindre's. Va caure la nit i el nostre protagonista no podia dormir. No feia més que pensar que estaven en perill ell i el seu company. És per això que va decidir marxar a soles. I així, sense fer soroll, d'amagatalls i així poder salvar del perill al seu company. Estava ja a les portes de la ciutat, convençut que la seva missió estava ja quasi acomplida. Però de repent, quan estava ja caminant cap al seu destí, de nou va aparèixer l'ombra esvarosa que volia el seu banderí.
Aparta't! No vull fer-te mal! Aparta't del meu camí! Però si jo no vull més que ajudar-vos! Doneu-me el banderí, doneu-me el meu tresor, és meu! L'he tingut tant de temps, és meu, meu, em pertany! Hòlum, hòlum! D'això res! El jurat ens el va donar a nosaltres, ben merescudament. Esta volta no us valdran ni pressions ni xantatges com altres ocasions. Esta vegada és nostre i no pense renunciar a ell. No et faces il·lusions, és meu! Meu, i tornarà a les meues mans. No podràs fer res. Aparta't. Estic entrant a Corea, a les portes de primera. Ja estic salvat. El banderí està a estalvi i no podrà fer res. De veres penses que podràs retindre el banderí molt de temps? La resta de comissions el que volen és el banderí. No podràs atravessar el seu territori sense entregar el banderí. Millor que me'l dones ara. No em facis recórrer a la força i a les arts oscures. Estàs perdut. Les comissions de primera venen al meu rescat. Ara, des de que presentem els esbossos juntes, estem més agermanades que mai. El banderí és del Raval. Però és de primera, és de tots. No el tindràs mai. No, és meu! Golum! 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 El poder oscur ha perdut. El banderí torna a estar lliure. Ja no veirà mai més a cap senyor oscur. I així, una modesta comissió de primera, però especial, va retornar la pau a la terra fallera. El banderí va finalitzar el seu recorregut i arribar a la plaça de l'Ajuntament a temps per a l'entrega de premis. Des d'aquest moment, les coses ja no serien mai més com abans. On anirà enguany el banderí? Siga valent per a treballar després de cansat, que siga valent per a menjar després de fart. Bar Casa Sánchez La Tulipa. Bar Casa Sánchez La Tulipa patrocina la emissió de La Falla Raval.